tot i que som a l'estiu i fa calor, de tant en tant també ve de gust un plat una mica contundent. I la lasanya és un plat contundent, sobretot la lasanya clàssica, tradicional, la lasanya de carn. Nosaltres avui farem una lasanya més lleugera, més adequada per l'estiu. Avui farem lasanya de verdures. Agafarem un carbassó, 3 pastanagues, una ceba, uns 150 grams de xampinyons, també uns 150 grams de fulles d'espinacs, uns tomàquets per fer la salsa de tomàquet, les plaques de lasanya, formatge ratllat, oli d'oliva i per fer la beixamel tenim llet, farina, mantega, nou moscada i sal. He començat tallant la ceba petitona i ara la poso en una cassola amb una mica d'oli. I també he fet el mateix amb la pastanaga. També l'he tallat petita i la poso aquí. Són les dues coses que tarden més a coure's, per això començarem per aquestes dues. I ara els deixarem que es vagin fent a un foc suau fins que s'estovin. He ratllat el tomàquet i ara el poso en una cassola amb oli per començar a fer la salsa de tomàquet. I per un altre cantó tenia la pastanaga i la ceba, que ja porten 10 minuts llargs estovant-se, i ara hi afegeixo els xampinyons, que també he tallat a làmines. També tinc el carbassó tallat a dauets petits i els espinacs, que de moment ocupen molt lloc, però de seguida quedaran en res. Ara això ho deixaré que es faci una miqueta i després ho rectificaré de sal i pebre. O sal, vaja. Tinc aquí el tomàquet fregint-se per fer la salsa de tomàquet, hi tiro una mica de sal i també tiro sal a la verdura, que encara no n'hi havia tirat. Això ho deixaré 5 minutets més, que s'acabi de fer, i ja podrem començar a muntar-ho. Mentre s'acaba de fer la verdura, posarem les plaques de lasanya amb remull, una mica amb aigua calenta, uns 10 minutets. Així es quedaran més tovetes i quedaran més amoroses quan les posem al forn. Aquestes, concretament, són plaques d'espinacs. Podríem fer plaques normals, però ja que fem una lasanya vegetal, hem optat per aquestes de color verd. I ara ja anem a muntar la lasanya. He untat una safata de forn amb mantega i he tingut les làmines amb remull uns 10 minutets, amb aigua calentona. Ara faig una capa de lasanya, de pasta de lasanya. Ara hi poso la verdura. La verdura ja està ben cuita. Hem de mirar que no quedi gens d'aigua, perquè si no es quedaria molt líquida la lasanya. I fem una primera capa. A continuació, el que fem és posar-hi una mica de salsa de tomàquet i continuem amb el següent pis. He posat 3 capes de verdura amb tomàquet. Ara ja tapo amb l'última capa de plaques i per sobre hi tiraré la beixamel. La beixamel jo l'he fet amb la Thermomix, la podem fer manualment, evidentment. I ara cobrim ben bé la lasanya i per sobre hi tirarem el formatge ratllat i posarem també una miqueta
de mantega perquè es gratini i quedi ben dauradet i ben maco. Llavors això ho posarem al gratinador uns 5 minuts, anirem mirant a veure que se'ns vagi quedant daurat i ja ho tindrem cap al forn. Després de tenir-la 8 minuts al gratinador, ja tenim la lasanya preparada per menjar. Molt bon profit!